El Real Automóvil Club d'Espanya i la xarxa de tallers Bosch Car Service han presentat una campanya de revisió de vehicles que de manera gratuïta ofereix als conductors la possibilitat de revisar el seu cotxe en punts bàsics. Aquesta campanya s'estendrà a un total de 6 ciutats de l'Estat, entre elles Gavà, on s'acaba d'instal·lar un punt d'atenció que estarà obert al públic fins dissabte, en horari de matí i de tarda. Durant 3 dies, els conductors tenen l'oportunitat de revisar el seu vehicle a l'exterior del centre comercial Barna Sud, aprofitant l'estació tècnica que ofereix el Real Automòbil Club d'Espanya i la xarxa de tallers oficials de la marca Bosch. Es tracta de revisar en només 15 minuts els punts febles del seu vehicle, sobretot aquells que afecten la seva seguretat. Hay que recordar que ahora en época de crisis pues los usuarios tienden a retrasar el cambio de los neumáticos. Esto tiene unas consecuencias para nuestra seguridad vial, porque un neumático en mal estado aumenta la distancia de frenada del vehículo y en caso de lluvia el riesgo es mucho mayor de perder l'adherència en la calzada. Aquesta revisió, però, analitza d'altres paràmetres que de vegades no es tenen en compte si no és per passar a l'ITB i que afecten, sobretot, las emisiones de CO2. Está demostrado que un buen mantenimiento del vehículo aumenta su vida útil, reduce la respuesta en caso de accidente y sobre todo mejora mucho las emisiones. O sea, también hay que tener muy en cuenta, esta campaña va dirigida a conservar el medio ambiente, ¿no? En Jordi ha portat el seu Audi aquest matí a l'estació de revisió tècnica del RACE a Barna Sud. Tot i que el seu cotxe és bastant nou, la revisió li ha estat d'utilitat. Crec que està bé en cotxes encara nous que no tenen cap passar a l'ITB. Pues, avui en dia són cotxes que fem bastants quilòmetres i crec que està prou bé una inspecció per veure una miqueta el cotxe com està. Mantenir el cotxe particular en bon estat no només afecta la seguretat vial, sinó també la vida útil del vehicle. Los estudios que hemos realizado en los últimos años pues indican que en muchos casos los conductores retrasan el mantenimiento del vehículo. Ahora sí es cierto que por la crisis se acentúa más este retraso. Aquesta campanya del RACE és totalment gratuïta i inclou assessorament personalitzat pels conductors que s'hi acostin.